La situació és intolerable i voldria recordar que quan jo era consellera d'Interior, els Mossos d'Esquadra eren un cos de policia segur i amb prestigi. Un cos que no donava mai problemes, no com ara, que l'única... Sisplau, acompanyi'ns a fora. Oh, no, però si sóc jo la Montsita! No ens munti una escena! Ferran, però que no te'n recordes? Jo et vaig regalar aquest cubotant! Calli! Calli! Au, passa. I estigue't quietet. Ok. Què mires? La càmera secreta és allà. Hòstia, no sé de quina mare em parles, tio. Tranquil, només et volem fer unes preguntes. Des de quan cremes contenidors? Formes part d'alguna organització? Soc d'iniciativa delictiva. Soc un antisistema molt perillós. O sigui que cuidado, que us podria cremar la comissaria. Si m'heu d'hostiar ho entendré perfectament. Que aquí no paguem a ningú, que som una policia democràtica. M'alça la veu! Repressor! Deixeu-me! M'has tocat! Ara sí! Això és una agressió brutal i desmesurada dels Mossos d'Esquadra contra un pobre delinqüent! Us he enxampat. En realitat sóc en Joan Saura, conseller d'Interior, i vosaltres dos teniu un problema, tios. El Saura. Ara veuràs. No! La Guàrdia Civil! No! Cabró!